dia, president de la comissió, diputades, diputats, president de la Federació de Municipis, el vicepresident que m'acompanya, el Xavi Paz. En qualsevol cas, agrair-vos en nom de l'Associació Catalana de Municipis que haguem pogut començar aquestes compareixences de la Comissió de Reconstrucció i Reactivació Social i Econòmica de Catalunya a través del món local. I des d'aquí també fer un reconeixement als 947 alcaldes i alcaldesses que des de fa 4 mesos i també abans, però des de l'inici de l'estat d'alarma, han viscut en primera pell l'escut que representa ser la primera porta d'accés a la ciutadania i, en aquest cas, intentar resoldre les problemàtiques que la pròpia ciutadania i conciutadania, en moments d'inquietud, de màxima inquietud, ens trasllada als propis alcaldes i alcaldesses. Les xifres que hem tingut en els últims mesos són importantíssimes i que, per tant, ens han portat a que en aquests últims dies tornem a tindre una inquietud preeminent per tal que aquestes cadenes de contagi que pensàvem de transmissió, que pensàvem que s'havien ja minimitzat al màxim, tornen a veure rebrots. Per això també, abans de començar, també la nostra mostra de suport com a entitat municipalista als municipis del Segrià, que avui estan en aquesta situació, però també a la ciutat de Barcelona, capital del país, a l'Hospitalet i a tota la resta de regió metropolitana i de municipis que tenen rebrots i que, per tant, aquesta inquietud dels alcaldes i alcaldesses es trasllada també per la bona preservança de la conciutadania que tots i totes volem. En qualsevol cas, com a Associació Catalana de Municipis, intentarem, això de parlar segons, sempre té la seva part positiva i negativa, i per tant intentaré no duplicar el que ha traslladat la presidenta de la Federació, però en qualsevol cas, com a Associació Catalana de Municipis, ficar en aquest punt de reconeixement que parlàvem d'alcaldes i alcaldesses les accions prioritàries per contextualitzar del que ha sigut durant aquests 4 mesos les accions dels propis ajuntaments. Per una banda, en l'àmbit tributari dels ajuntaments, amb la suspensió del calendari fiscal, amb els retards dels calendaris fiscals, que han perjudicat la tesoreria amb els ajuntaments, però també amb les modificacions d'ordenances dintre de l'abast de la llei d'hisendes locals, o el que seria també la disminució dels propis ingressos o de les execucions que havien previstes, la qual cosa vol dir aquesta disminució d'ingressos al món local. En l'àmbit de la seguretat, els increments d'efectius i els increments extraordinaris d'esforços de les nostres policies locals i dels nostres cossos de seguretat municipals, també acompanyats moltes vegades pels cossos de protecció civil i d'altres entitats com Creu Roja o Càritas, que han hagut de donar aquest punt de suport durant aquests 4 mesos i que encara estan en plena activitat. En l'àmbit social, els reforços des del món local del propi sistema de servei social de Catalunya. En qualsevol cas, reforçant ajuts d'urgència social, complementant tot el que seria àpats per a la gent gran o també per a beques de menjador o el que seria els seguiments de casos de gent gran o de violència masclista o d'altres situacions que ens han portat també en aquesta situació d'extrema responsabilitat d'alcaldes i alcaldesses. En l'àmbit econòmic, tot el que seria l'avançament de pagament a proveïdors, malgrat la liquiditat dels ajuntaments, la tesoreria dels ajuntaments s'ha vist minvada per aquests retards dels calendaris fiscals, i també el que serien les indemnitzacions per les suspensions de contractes, que també porten uns greuges afegits al món local. O en l'àmbit funcional del propi ajuntament, el que seria preservar els serveis essencials, preservar els tràmits essencials i entrar en un àmbit i un nou paradigma que seria l'àmbit del treball telemàtic, del teletreball, que també ens ha portat una situació complicada. Tot això ho hem fet a través de la necessitat emergent d'adaptar-nos, com no pot ser d'altra manera, els alcaldes i alcaldesses del món local sempre ens adaptem a les situacions, i ho hem fet a través de les taules d'emergència, de coordinació, però també de reprioritzar i reconfigurar els pressupostos municipals en un moment complicat, el primer any de mandat municipal, el primer any que és quan tu inicies aquell compromís amb la ciutadania i que trencar-ho, amb aquest punt de trencament, et provoca que vegis una certa punt de fragilitat amb la confiança assolida l'any anterior amb un canvi de mandat municipal. Per tant, per no fer-ho més llarg, el que és el context dels ajuntaments, un context dels ajuntaments que 4 mesos després de l'inici de l'estat d'alarma ens trobem amb una davallada greu d'ingressos, amb un increment
desmesurat de despeses, moltes de les quals també derivades de les pròpies directrius dels plans de desconfinament sectorials que des de les pròpies institucions no municipals se'ns han anat ordenant i en aquest cas instruint i que per tant la situació dels ajuntaments avui com a primera porta d'entrada de la ciutadania és molt i molt complicada. Dit això, com a Associació Catalana de Municipis i breument durant aquests quatre mesos, el paper de l'Associació Catalana de Municipis ha sigut en quatre temàtiques diferents. Per una banda, assistint a ajuntaments amb més de 500 documents propis i de refosa del que seria l'acompanyament als electes i als alcaldes i alcaldesses, formant ajuntaments, entrant al paradigma del que teníem com a pla de mandat, que seria tot el tema telemàtic, per tant, 10.000 inscrits, 9.492 inscrits entre electes i tècnics locals, que han pogut fer 94 cursos telemàtics amb una entrada a el que seria la formació online, proveint ajuntaments, en aquest cas amb un subministrament gratuït d'EPIs, gratuït, i també el que seria unes compres agregades i un catàleg d'EPIs per tal que els nostres ajuntaments puguen beneficiar-se amb els seus serveis diaris d'un catàleg de lo que serien preus competitius, o defensant els ajuntaments. I aquí també nomenar el que deia abans la presidenta de la Federació de Municipis, la Olga Arnau, en relació al manifest municipalista que conjuntament entre l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació de Micropobles vam impulsar i que va tindre 400 adhesions dels nostres ajuntaments reclamant no només un confinament estricte per trencar cadenes de transmissió, sinó també començar a treballar amb les mesures de reactivació socials i econòmiques perquè ja veiem vindre que la situació post-crisi sanitària accentuada s'havia de treballar des d'un bon inici. I, per tant, després, posteriorment també, un mes després, el mes d'abril, vam treure conjuntament la Federació de Municipis i l'Associació de Municipis el que seria el decàleg de reactivació socioeconòmica. Un decàleg que avui per avui, amb pràcticament també 400 ajuntaments adherits, ens porta a que sigui un corpus ideològic del municipalisme català. El municipalisme català només entén de ciutadania, no entén directament de colors polítics, perquè al final, quan hi ha un moment de crisi, en aquest cas el que has de fer és donar la resposta immediata amb el màxim rigor en la gestió pública des del teu ajuntament. Per tant, un decàleg que és transversal a el que és la pluralitat que representem els diferents ajuntaments i que avui per avui en gran part està en vigència per tal d'aplicar i per tal que pugueu recollir també com una bona dosi ideològica del municipalisme des d'aquesta comissió que heu constituït al Parlament de Catalunya, la Comissió de Reconstrucció i Reactivació Econòmica i Social. En qualsevol cas, fet aquest context, entraríem en propostes concretes que representem i que defensem des de l'Associació Catalana de Municipis. Per una banda, l'impacte competencial i econòmic en l'àmbit local. Avui per avui, tot el que seria, el que reclamem com a Associació Catalana de Municipis és una modificació de la normativa, tant catalana com espanyola, per tal d'introduir que qualsevol normativa que tingui una afectació, qualsevol normativa nova que tingui una afectació en l'àmbit local, de forma perceptiva i obligatòria, hagi de comptar amb l'informe d'impacte competencial del món local, però també amb un informe econòmic que suposi, en aquest cas, l'impacte a la hisenda municipal dels respectius ajuntaments. Això ja ho vam reclamar amb la comissió sectorial de desconfinament i per això l'ACM, des d'una entrada, ja vam dir que no donàvem suport, ni en positiu ni en negatiu, als plans sectorials de desconfinament si no hi havia un estudi d'impacte econòmic o, si menys no, hi havia el compromís en els propers mesos d'estudiar aquest impacte econòmic de les diferents mesures que es proposaven des de la Comissió Sectorial de Desconfinament. Per l'altra banda, bilateralitat. Si aquesta crisi sanitària ens ha servit per a una cosa important, també és per a ficar de manifest que la coordinació efectiva entre administracions és imprescindible en un moment de crisi sanitària. I no només parlo a nivell del govern de l'Estat i el govern de la Generalitat, sinó també parlo a nivell del govern local, dels governs locals. I que, per tant, la coordinació entre el món local i el que seria el govern de la Generalitat ha tingut una pauta continuada durant aquesta crisi sanitària i en tot moment, com a Associació Catalana de Municipis, hem ficat damunt la taula que nosaltres no érem en cap cas comparsa del govern, sinó que érem altaveu del municipalisme. I que, per tant, com a altaveu del municipalisme, el que volíem era bilateralitat
efectiva i codecisió. Per l'altra banda, un tema importantíssim, que seria la suficiència financera dels ajuntaments. Què reclamem dintre d'aquest decàleg de reactivació socioeconòmica, però de forma molt resumida, els dos governs, el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat. Per una banda, al govern de la Generalitat li reclamem, que ja ho vam anunciar ja fa mes i mig, en una roda de premsa com a associació de municipis, un fons de cooperació local extraordinari i incondicionat. Un fons de cooperació local que permeti complementar com a mínim amb l'import del fons de cooperació local que a hores d'ara hi ha al nostre país i que, per tant, se situaria en un mínim de 150 milions d'euros que la setmana passada, des de la Conselleria de Presidència, ens van dir que estaven oberts a treballar de forma efectiva amb aquesta quantitat per al 2020 i 2021. Agraïm aquesta predisposició i en qualsevol cas el que volem és que es fiqui en pràctica perquè la situació financera del món local és una situació complicada a hores d'ara com a primera porta i última en rebre recursos. Per l'altra banda, què també reclamem al govern de la Generalitat? Reclamem una línia de compensació de totes aquelles despeses o sobrecostos que han vingut donades per instruccions dels propis plans sectorials de desconfinament o per les pròpies instruccions que hem anat tenint. És a dir, em refereixo a temes concrets com casals d'estiu, com tema de, en aquest cas, d'instal·lacions esportives, com els temes de les llars d'infants o altres temàtiques que, si anem resseguint tota la pàgina web on s'han anat aprovant tots els plans sectorials de desconfinament, veurem tot allò que no surt amb impacte al món local i que des del món local reclamem aquesta quantificació de l'impacte amb mesures compensatòries que no té res a veure amb el fons de cooperació extraordinari que deia abans, que aquest és necessari i imprescindible per a la reactivació des del municipalisme, no per a la compensació d'allò que no ens tocava i hem hagut d'assumir. I en tercer punt, el govern de la Generalitat també reclamem la reversió de la recaptació d'aquelles multes durant l'estat d'alarma que han tramitat, que han emès les policies locals les seves actes, però que per la pròpia estat d'alarma ha tramitat el govern o ha tramitat la pròpia Generalitat i que, per tant, gran part d'aquestes multes emeses per les policies locals que es puguin acabar recaptant que han d'anar a les arques de les hisendes municipals i no del govern català. El govern de l'Estat. Què reclamem al govern de l'Estat? Una cosa fàcil i simple, que és poder disposar dels recursos, dels estalvis que els ajuntaments tenen a hores d'ara. Des de l'any 2012, quan es va iniciar tot el que seria la política d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, amb la llei pertinent, els ajuntaments han fet els seus deures. Durant aquests 8 anys, durant aquests últims 7 anys liquidats, els ajuntaments han fet els seus deures i, per tant, hi ha moltíssims ajuntaments que avui per avui disposen d'aquests romanents de tesoreria que, degut a la pròpia llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, no poden avui repercutir en les millores de la seva pròpia conciutadania. No reclamem res més que allò que és de la pròpia ciutadania i que, en un moment de crisi sanitària i de sortida imprescindible de la reactivació socioeconòmica, és evident que hem de poder ficar a disposició de la nostra conciutadania. A nivell de xifres, la presidenta de la Federació abans parlava, nosaltres com a Associació Catalana de Municipis, tot i que hi ha xifres previstes però que no estan tancades perquè aquest any 2020, degut a la pròpia crisi sanitària, s'han retardat tots els donacomptes de les liquidacions pressupostàries dels ajuntaments, però malgrat això, des de l'ACM ja fa 15 dies vam iniciar un treball de camp pel qual estem recollint tot el que serà els superàvits del 2019 dels diferents ajuntaments, diputacions i consells comarcals i també els romanents de tesoreria. Avui per avui, amb dades concretes, no estimades, ens trobem, i avui ho anunciem en aquest cas en aquesta comissió, ens trobem en què, comptant el 30% d'ajuntaments avui que tenim recapitulats, que representen el 44% de la població catalana, és a dir, tenim un 30% d'ajuntaments que representen el 44% de la població catalana. I les xifres que a hores d'ara tenim amb aquest indicador del 30% d'ajuntaments amb el 44% d'habitants, estem parlant que el superàvit del 2019 se situaria amb 258 milions d'euros,
pendent d'extrapolar la resta d'ajuntaments i el que seria els romanents de tesoreria acumulats en aquests últims 7 anys se situaria en 1.250 milions d'euros. Això estem parlant de xifres que representen el 30% d'ens locals de Catalunya que representa i que s'extrapolen al 44% de la ciutadania. Per tant, això en les pròximes setmanes acabarem aquest treball, però la idea quina és? Doncs que la previsió és que nosaltres no podem, d'entrada, acceptar cap altra proposta, cap proposta que no sigui la que els propis ens locals, la que els propis ajuntaments puguin utilitzar els seus estalvis en favor de la reactivació socioeconòmica de la ciutadania. De fórmules n'hi ha moltes, però el valor que l'estalvi és la pròpia ciutadania i per a enfocar-se a la pròpia ciutadania és bàsic. I sobre aquesta premissa és sobre la qual nosaltres podem treballar com a entitat municipalista. Ho teníeu aquí. Altres propostes, hem parlat de bilateralitat, hem parlat de, en aquest cas, de bilateralitat, hem parlat de lo que seria la... de lo que seria lo que és l'impacte d'incidència del món local amb la normativa econòmica, altres propostes, sostenibilitat econòmica, que també ho hem parlat ara, altres propostes, reformes legislatives, tant a nivell de l'Estat com de la Generalitat, això també s'hi referia la presidenta de la Federació, per tant, el que faria referència a la modificació i relaxament de la regla de la despesa i l'estabilitat pressupostària, amb la llei del 2012, amb el que és la derogació com un compromís polític que venim des de fa temps, amb el que és la llei de racionalització, l'anomenada ARSAL, o el que seria una llei d'hisendes locals pròpia o la modificació de la llei d'hisendes locals, de la llei d'hisendes locals de l'Estat, o mesures competencials en relació a les gestions pròpiament de la crisi que per l'experiència d'aquests 4 mesos ens han fet veure que hi ha coses que haurien de funcionar millor i que són coses més de bon gest institucional que no pas de mesures estructurals. A què em refereixo? El Procicat, per exemple. El Procicat entenem que el món local hi hauria d'estar representat directament, perquè al final som nosaltres que hem d'aplicar gran part d'aquestes mesures. Per tant, representació al Procicat. O el que seria la reformulació de les competències de les policies locals per tal de poder no només emetre actes sancionadors, sinó també tramitar amb un estat d'alarma, que esperem que no es torni a produir, però venint de l'experiència, que ho tinguem clar. O el que seria també l'empoderament dels alcaldes i alcaldesses amb tota la seva efectivitat. I a què em refereixo amb tota la seva efectivitat? No pot ser que haguem tingut durant 4 mesos un ball de xifres amb tot el tema de les dades de salut que no ens hagin permès donar el rigor necessari que qualsevol alcalde o alcaldessa ha de donar a la seva conciutadania. Per altra banda, reforç de polítiques socials, per tant, tenim les dades del Departament d'Afers Socials per les quals les unitats familiars que han passat del gener al maig han sigut amb urgències socials, han passat de 7.350 unitats familiars a 18.000, per tant vol dir que s'ha de reformular i això és una dada simbòlica, però el que vol dir és que des de l'Associació Catalana de Municipis ja ho veníem fent abans de la crisi demanant una reformulació del contracte programa de serveis socials, però ara entenem que és un tema que no pot esperar més, la reformulació del contracte programa de serveis socials per a dotar el nostre sistema de serveis socials de més recursos pels quals s'ha d'incrementar el servei d'atenció domiciliària, que és el que et dona també punt de cobertura en aquestes situacions, teleassistència, accés a l'habitatge o altres situacions per comentar. O el reforç, per acabar, el reforç de les polítiques de dinamització econòmica. I aquí parlaríem que el propi govern de la Generalitat, nosaltres com a entitats municipalistes, el que li demanem és un reenfocament de les inversions estratègiques, en aquest moment que ja tenim pressupostos, una repriorització i reenfocament d'inversions estratègiques. Per exemple, un tema important que hauria d'anar acompanyat de l'impuls per evitar el despoblament de Catalunya, que és que en aquests moments hem vist un canvi de paradigma per la crisi sanitària i veiem que es fa del tot necessari l'avançament del desplegament de la fibra òptica, no arribant fins al 2024, sinó prioritzant-la amb el temps. I això ho hem vingut dient amb les diferents reunions bilaterals que hem tingut amb el govern i que avui també expressem aquí en aquesta comissió de reconstrucció. O també
o també no retardar els projectes que van finançats amb fons europeus i que, si s'acaben retardant, sigui per voluntat del propi Ajuntament i no per les dinàmiques pressupostàries del propi Govern de la Generalitat. O, en qualsevol cas, un tema també important, que ho basem com a dinamització econòmica pel seu propi pes de capital humà, que seria el reforç al sistema educatiu català. Hem trontollat, no?, pues amb el tercer trimestre telemàtic i, per tant, pues, donada l'experiència, li hem de dotar dels recursos necessaris, llars d'infants o de la pròpia formació, per tal de que en qualsevol altra situació no ens torni a passar pues, el que ens ha passat en aquesta crisi sanitària. Tot això seria a nivell de... Tot això serien les mesures que us proposem i deixeu-me acabar amb un últim apartat, que seria l'enfortiment de l'administració local. I us ho acabaré amb unes dades que són les de l'Observatori del món local, que l'ACM, durant els primers 15 dies del mes de juny, vam fer una enquesta a la ciutadania amb una mostra de 1.200 enquestes que vam donar a conèixer al comitè executiu de l'ACM aquest passat dilluns, que encara no hem presentat públicament i que entenem pues, que és una bona forma, malgrat aquest estudi és molt ampli, però us deixarem algunes dades que entenem que són importants. Per una banda, i que ens donen el punt final en aquesta presentació, per una banda, el que seria amb la pròpia enquesta, quan suggerim, sense tindre en compte el Covid, sense tindre en compte la crisi sanitària, quan suggerim a la població ítems diferenciats, tothom va a prioritzar tots aquells que tenen relació amb la dinamització econòmica i ocupacional. Quan és resposta espontània, tothom va a lo que és la neteja viària, a totes aquelles coses pues, que veus, no?, amb la imatge de poble diària de cadascú. Si entrem amb el que seria la situació de Covid, que és la que ens interessa, no?, amb aquest element agregador de la situació de Covid, ens veiem que amb una resposta espontània, el que la gent li preocupa a hores d'ara, en aquests moments, la primera quinzena de juny, és la mascareta, la distància social, però sobretot un tema important que també des de l'ACM hem anat reclamant per normalitzar dintre la situació de crisi que vivim, que és la situació dels centres d'atenció primària, dotant-los de les màximes condicions i de les màximes funcions i la reobertura d'aquests centres d'atenció primària que s'havien tancat en el seu moment. I si anem a una resposta suggerida, amb ítems concrets, ens trobem en què un tema important ha sigut el control, no?, el control de les residències de gent gran com a prioritari, pues que també ens ha donat molts de mals de caps als alcaldes i alcaldesses durant aquest procés de crisi sanitària. Veiem també que amb la pròpia enquesta que us presentem, l'administració més ben valorada és l'administració local, els ajuntaments, que són, davant de la situació d'emergència, és la que valora millor la ciutadania, no?, pues, seguit de les altres dues nivells d'administració catalana i espanyola. I en qualsevol cas, a nivell d'impactes del món local, ens trobem en què la valoració per impactes, no?, per temes decisius durant la crisi sanitària, el que la població valora més dels ajuntaments, dels seus ajuntaments, ha sigut l'atenció a les persones, que gran part no depèn dels propis ajuntaments, sinó que està conveniada, no?, concertada amb els contractes programa. Per tant, vol dir que els ajuntaments han hagut de fer un esforç sobre extraordinari, com deia al principi, amb les temes contextuals. La informació general, és a dir, els ajuntaments han estat al peu del canó informant a la conciutadania, o també la capacitat de lideratge dels propis alcaldes i alcaldesses i regidors i regidores donant resposta a la ciutadania. I, en canvi, el que baixa de mitjana seria aquelles dues coses que no depenen directament de la pròpia administració local, no?, que sí que depenen, però que no depenen directament, que ve per mesures d'altres administracions, que seria el funcionament dels serveis públics essencials, que en aquest cas per què no es valora? Pues no es valora tant, tot i que es valora, però no es valora tant perquè al final ve de decisions que no són pròpies del món local. I aquí el punt d'empoderament necessari al món local. O les mesures d'emergència econòmica que molts ajuntaments han tingut que treure per a complementar les de la Generalitat o les de l'Estat i que per a la ciutadania pues, no han sigut prou suficients i que si aquell pues, que li hagués tocat ho haguessin fet, no hagués calgut que els ajuntaments assumíssim aquesta part innecessària. I per últim,
I, per últim, tot el que seria l'avaluació de les accions i el rol de l'Ajuntament en funció dels trams d'habitants dels ajuntaments. I aquí el que veiem és que en les trams centrals la mitjana de valoració de l'activitat de l'Ajuntament durant el període d'emergència ha pujat. I els trams, en aquest cas més polaritzats, de menys de 500 habitants i de més de 50.000 habitants, és quan baixa respecte a la mitjana el que és el rol dels ajuntaments. I amb tot això acabem dient que el paper dels ajuntaments, i ho hem volgut acabar així com a Associació Catalana de Municipis, el paper dels ajuntaments és un paper que s'ha d'enfortir, que aquesta crisi sanitària ens ha servit per a tindre moltes inquietuds, moltes angoixes, moltes preocupacions, però sobretot també ens ha de servir com a oportunitat per entendre que el món local, per principi de subsidiarietat, és aquella administració que és la porta d'accés a la ciutadania i que, per tant, el que estem reclamant com a propostes, la Federació de Municipis, l'Associació Catalana de Municipis, són propostes que van directament en afectació directa a la ciutadania. I l'administració local, els ajuntaments, som aquells que primer responem amb preocupacions, amb inquietuds, amb problemàtiques al ciutadà, però som els últims, l'última administració, que rebem els recursos necessaris per poder-ho tirar endavant. Per tant, fins aquí la presentació. Gràcies.